Bé, doncs els que som fills de la Vall de Sant Daniel no desaprofitem cap ocasió per poder ensenyar-la, compartir-la, i això és el que hem fet avui a Montcolliga. La veritat és que ha sigut una passejada molt bonica, molt sentida, molt conscient, tal com era la nostra pretensió, el nostre objectiu, i alhora hem deixat parlar la natura. La paraula la natura en forma de rajolí d'aigua a la font d'en Fita o de cant dels ocells. Per tant, és una ocasió molt bonica per compartir i també per una bona causa. Bé, hem acabat de passejar per la Vall de Sant Daniel en silenci, que m'ha sorprès que la gent ha fet silenci. Això és... Tota l'estona ningú no enraonava. El que hem après avui, em sembla, entre tots, és que tenir por a la mort no serveix absolutament de res. Que hem de ser valents i deixar-nos anar. Com deia Marc Aureli, que n'hem parlat avui, que hem d'acabar com l'oliva, que en arribar a la maduresa es deixa anar i cau beneint i donant gràcies.